comencem. A mi em toca donar el nom de la persona dels grumets vermells de cicle mitjà i de primària, dir-vos un parell de coses. La primera és que no ha estat fàcil, que hi ha hagut d'haver deliberació. La segona, així de tipus general, és que ja ens hem trobat amb algú que llegeix o ha llegit molt i molt correctament, però que té un petit defecte de dicció. Això a la seva edat és absolutament solucionable, només cal treballar una mica més, però també ho volem fer notar, perquè finalment el que volem és que Osona, que la majoria som d'Osona, doncs millorem tots com a comarca i fem un gran paper a les semifinals i tant de bo a la final. Una tercera deliberació de tipus general, abans de dir-vos el nom de la persona, diguem-ne, que ha llegit millor, o que ens ha semblat que era mereixedora del pretès premi, diguem-ne, i que és que us volem felicitar a tots els que heu llegit, però d'una manera especial els grupets vermells. Realment, a l'edat que tenen, com llegeixen la majoria d'ells i pujar aquí dalt, entenem que té molt de valor. Finalment, doncs sí, ara allò que diuen els premis així importants, que el nom de la persona que en aquest moment ha destacat, que és per aquestes tres coses, fonamentalment. Per la seva bona dicció, per la seva lectura clara i entenedora, i per una correcta interpretació i, sobretot, una capacitat de comunicació, destaquem la lectura de la Judit López Pons.